Bueno, bon dia a tothom i bueno, gràcies per estar aquí. Bueno, dit com heu comentat, doncs que som dos referents de benestar emocional i jo com a dietista nutricionista. També comenta que bueno, hi ha dues parts, la part que faré jo per començar d'alimentació i després la Joana farà la part de més de benestar emocional. I bueno, aquesta part d'alimentació també l'hem fet juntament amb la Lídia Daina, que també és nutricionista, però que avui no pot ser aquí. I res, simplement comencem. La meva part és més curteta i més bueno, bàsica així d'alimentació, que segurament moltes coses ja les sabreu. I bueno, per començar, us hem ficat aquí el plat saludable, que estic segura que tots i totes ja el teniu molt vist, l'he explicat 50.000 vegades, però bueno, és una mica de la base a la que partim tothom i que, bueno, que al final aquest plat ens dona moltes opcions, molta versatilitat a l'hora d'adaptar-ho a qualsevol tipus d'alimentació, qualsevol cultura, gustos. Llavors, bueno, que sapigueu que sempre partirem d'aquí. I bueno, crec que no fa falta explicar-lo, però bàsicament doncs, prioritzar moltíssim fruites, verdures i després doncs, proteïna de qualitat i farinacis integrals, sobretot, i tubercles. Evidentment, l'aigua com a beguda de referència i greixos de qualitat, com l'oli d'oliva, fruits secs, etc. Llavors, aquí també us hem ficat els grups d'aliments, perquè també per comentar-vos que teniu tot aquest material a web Lleida, que us el podeu descarregar i donar-lo directament a les famílies, perquè ho puguin tenir a casa. Molt, bueno, ja ho veieu, molt pràctic, molt visual i bueno, que creiem que és molt útil perquè a vegades potser ens compliquem molt i no sabem ben bé com transmetre'ls i les famílies i bueno, doncs d'aquesta manera hem considerat que és el més senzill. També està en castellà, si us fa falta. Llavors, així recomanacions generals. Afavorir sobretot el consum de fruites fresques i hortalisses de temporada. I bueno, això ho enfocaria molt amb el sentit de vale, anem a veure com s'està alimentant aquesta família i anem a prioritzar el més bàsic, perquè a vegades, i nosaltres els primers, pequem de ui, s'ha de canviar moltes coses, anem a canviar tot i bueno, tot de cop a vegades no pot ser. Trobarem una família molt motivada, molt conscienciada, però serà una entre moltíssimes. I llavors hem d'anar una mica pot ser a lo mínim de lo mínim. Llavors, anem a prioritzar sobretot fruites i verdures. Si això no s'està menjant, anem a incorporar això primer de tot. Pot ser abans de treure qualsevol brioixeria, però és igual. Almenys intentem que això s'ho mengin. També, sobretot, llegums, tenint en compte els temps que corren, també és superimportant. Llegums, una font de proteïna supercompleta i la més econòmica ara mateix. Fruits secs, naturals o torrats. Evitar doncs, tot el que són fregits o salats, prioritzar molt el que són cereals integrals perdó, i tubercles doncs, com la patata o el moniato, l'oli d'oliva verge i els làctics sense ensucrar i sencers. Molt important. Això també és un canvi bastant, entre cometes, senzillet de fer, que les famílies treguin tot el que són làctics molt ensucrats, de gustos, etc. per un iogurt natural i doncs, que hi poden posar fruita, per exemple, per endolcir. Què més? També doncs, prioritzar més el peix i els ous respecte a la carn, especialment la vermella, ja sabem que se n'està fent un abús i llavors enfocar més les famílies que tirin més cap al peix i en el cas doncs, que amb persones amb baixos recursos econòmics, doncs, ous i llegums, com us he comentat. I bueno, intentar doncs, que els aliments siguin el més frescos possibles, el menys processats i bueno, si poden ser de producció local i de proximitat i de temporada, que al final també de temporada més econòmic, millor, però bueno, això jo ja ho ficaria a dalt de tot de la piràmide. Si haguéssim de ficar una piràmide de prioritats, seria el, bueno, rizar una mica el rito ja. Vale, llavors, què fem també? Reduir el consum. És a dir, per una banda, si estem potenciant tots aquells altres aliments, també estarem reduint aquests aliments que no són tan recomanables i no són tan saludables, com us he dit, els làctics ensucrats i de gustos, els embotits, també molt importants, em fan molt abús. Els cereals ensucrats, els típics d'esmorzar, tot el que són cereals refinats, arròs, pasta, pa, que és algo molt comú i que la majoria de famílies consumeix cereals refinats. Tot el que són aliments ultraprocessats, que estan molt enfocats a la població infantil, ja ho sabem. I evitar tot el que són begudes ensucrades de consum diari, sobretot potenciar l'aigua, i reduir al màxim els sucs comercials i casolans. Molt important que els expliqueu també a les famílies que els sucs casolans segueixen sent sucres
i que millor substituir-ho per aigua o per un got de llet, i els refrescos. I tota la carn i peix processat, també reduir-ho al màxim possible, si la família està disposada, perquè a vegades costa que els infants es mengin la carn i el peix si no és arrebossada, si no és més processada, i bueno, anar progressivament enfocant-los cap a aquest canvi. Aquí us hem deixat una mica la freqüència recomanada de consum dels diferents aliments, perquè últimament han canviat aquestes recomanacions. Les de fruita i verdura segueixen les de sempre, 5 al dia. Farinacis integrals de 3 a 6 racions al dia. Estem parlant d'infants, és a dir, més tirant cap a 6 que cap a 3. En principi estem parlant d'infants sans, amb activitat física. Evidentment, doncs, si hi ha algun tipus de problema, molt sedentarisme, es podria tirar més cap als 3, però bueno, en principi no s'han de limitar i estan en creixement. Làctics de 0 a 3 racions, perquè no és imprescindible que en prenguin. Si hi ha alguna intolerància, alguna al·lèrgia, algun tipus d'aversió cap a aquest tipus d'aliments, hi ha altres aliments que ens aporten el mateix que els làctics i no és necessari, però bueno, que sapigueu que de 0 a 3. Oli d'oliva de 4 a 6 racions i fomentaria molt més cap a 6 que cap a 4 amb infants i sobretot si es ve de prendre altres tipus d'olis no tan saludables. Llavors, tema llegums. S'han augmentat les racions de 4 a 7, és a dir, si es consumeixen 7 racions o llegums a diari, fantàstic, no hi ha cap mena de problema. I bueno, intentar que el mínim siguin 4. Això a vegades és una mica una lluita, però bueno, intentar conscienciar les famílies. Fruits secs de 3 a 7 racions, és a dir, un grapadet diari de fruits secs perfecte. Ous, igual que amb els làctics, poden ser 0 si no se'n pot o no se'n vol menjar, o 4 racions a la setmana. I peix i marisc, mínim 3 a la setmana, i de carn, 0 si és una família que no pren carn, o màxim 3. Tot això és, bueno, ho hem tret de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, dels petits canvis per menjar millor, i si voleu consultar, doncs també ho teniu allà. Llavors, aquí hem fet una mica cap a on hauríem d'enfocar-nos cap al tema dels hàbits saludables, perquè a vegades les famílies es comet algun tema de problema de pes o alguna cosa i el que primer pensen és dieta. Hem de posar el nen a dieta. I creiem que aquest és el primer error, primer perquè són nens i també ja se'ls pot crear algun tipus de mala relació amb l'alimentació ja quan són tan petits i se'ls ha d'enfocar sobretot a hàbits saludables. I és hàbits saludables a nivell familiar, no del nen. És a dir, si hi ha un problema d'alimentació perquè no s'està menjant aliments de qualitat, al final és un problema de tota la família. No intentar, sobretot, que no fiquin el nen a dieta i la resta de la família segueixi menjant com ho feien abans, perquè al final això encara crea més, més problema amb aquest infant. Llavors, partir sobretot de la seva alimentació actual, com us he dit abans, a vegades pequem de voler-los canviar tot i nosaltres, de veritat, els primers, perquè diem és que s'ha de canviar mil coses, han de millorar molt, però a vegades és que no és viable canviar-los i tot. Llavors, hem de dir, vinga, va, de lo més petit a lo més gran i anar progressivament fent el que ells puguin assumir en aquest moment. Llavors, important, fer una mica de registre del que estan menjant actualment seria algo que us podria ser molt útil, que us facin un registre de 24 hores o d'uns quants dies, i llavors veure què poden millorar. Per exemple, si estan menjant molts cereals refinats, anar a intentar proposar-los si els podrien canviar cap a integrals. Si estan prenent galetes per esmorzar, doncs vinga, va, canviem aquestes galetes per esmorzar per una peça de fruita. O si estan fent brioixeria, canvieu per un entrepà integral. ¿Vale? Són petits canvis que també us recomanaria que negociéssiu amb la família. Esteu disposats a poder fer aquest canvi? Sí, no. ¿Vale? Pues si és que no, quin altre canvi podem fer? Progressivament. No és un canvi que faci falta, evidentment és important que facin el canvi, però tampoc és superurgent. Llavors, si poden fer-ho progressiu i mantenir-ho amb el temps, millor que fer-ho radical i que al cap de 3 mesos ho hagin deixat tot i hagin tornat a lo d'abans. Llavors, un altre canvi que potser seria, bueno, depèn de la família, fàcil o difícil, però que aporta molts beneficis, seria introduir verdura en un dels àpats principals. Lo recomanable seria 2, sí, però bueno, anem a fer el que sigui més realista. Pues potser per començar, amb un dels àpats ja serà suficient. Preguntar quina és la verdura que més els agrada, encara que no els n'agradi cap, quina és la que més els agrada i que prioritzin aquella. I bueno, anar, ja ho veieu, una mica a mínims, però és la manera de que aquests canvis
vagin sent perdurables en el temps. També us hem ficat una mica el concepte de dieta respecte a estil de vida saludable, que al final una dieta el que fa és fomentar aquesta dicotomia, aliments bons, dolents, prohibits, em vaig a pesar la bàscula, ho faig un curt període de temps i després ho deixo estar, tinc una data límit, vale, per assolir aquest objectiu i si no l'assoleixo em frustro i tornem a lo d'abans, no? Ho deixo estar perquè no m'ha funcionat. Genera una mala relació amb l'alimentació, que és algo que amb els infants hauríem de prevenir moltíssim i que no és sinònim de salut, encara que ho haguem associat molt a la salut. En canvi, el que fomentem nosaltres i creiem que és el més viable per fomentar també la salut a les futures generacions, que tots els aliments hi tenen cabuda, intentar al màxim no dir que aquest aliment està prohibit, no hi ha res prohibit, els aliments estan i els tenim a l'abast i és inviable pensar que mai més ens menjarem un croissant, per exemple. En canvi, si nosaltres pensem ens podem menjar aquest croissant, però no de forma habitual, sinó bueno, quan a mi em vingui de gust, puntualment me'l menjo, la relació que tenim amb aquest aliment o amb els aliments és molt diferent, que és un canvi a llarg termini i no tenim cap mena de pressa, ens assegura una bona salut. També important respecte als senyals, les senyals de gana i sacietat, és una cosa que els infants ho tenen molt... Bueno, alguns sí, alguns no, però quan som petits, si no ens ho han alterat, ho tenim, estem molt connectats amb aquestes senyals i després, doncs, per condicionants i així ens desconnectem. Però, bueno, important que es respectin. No, bueno, ja, això ja s'ha comentat molt, però no forçar a menjar si no hi ha gana, tot aquest tema. No és important, és a dir, no és obligatori acabar-se tot el del plat, intentar que això no passi. Una bona relació amb l'alimentació i que és un canvi progressiu sense una data límit. Llavors, també important que aquests... no valorar la salut ni el pes d'una persona, d'un infant, per pes, únicament per pujar-lo a la bàscula i ja. Sabem que el cos està format per greix, per massa òssia, per massa muscular, per òrgans, per aigua, per orina, per femta, i que són infants que estan en creixement i que doncs, el pes també pot variar moltíssim. Llavors, intentar no enfocar-los molt a venir a la consulta a pesar-se, perquè això també els crea moltíssima aversió, i és que fins i tot hi ha infants que els genera un trauma i ho porten fins a l'edat adulta. Llavors, què podem valorar si no valorem... Bueno, a part del pes, què els podem fomentar que millorin? Hem fet aquí aquest checklist, que és que us ho podeu imprimir si voleu i teniu la consulta, perquè hem considerat que estaria bé doncs, que, bueno, que en lloc de valorar el pes, valoréssiu la qualitat de lo que mengen i la freqüència amb lo que mengen els aliments i que és una manera de valorar la salut, igual que la manera, bueno, valorar l'activitat física, el son i l'estat anímic de l'infant, vale? Deixant amb un segon pla tot el que és el pes. Llavors, això us ho podeu imprimir i en funció de la família doncs, podeu marcar una mica, vale, fa 3 fruites al dia, sí, no, fa 2, bueno, és millorable, però bueno. I marcar una mica que és per tenir una visió general de lo que és prioritari millorar, enfocar la família a millorar aquest objectiu i a partir d'aquí les següents visites anar-les enfocant amb aquesta millora. I si va millorant, anar-ho marcant perquè així veieu la progressió, la família també va veient que va millorant i no és únicament amb peso i marxo, sinó que és bueno, una valoració molt més global i que és molt millor felicitar perquè has augmentat d'activitat física o perquè millores el son, perquè has reduït les hores d'estar a les pantalles, que no pas dir, vinga, va, doncs, tants quilos, la setmana que ve tornes i un quilo menys i que no ho hagin aconseguit perquè a vegades no tot depèn de menjar menys, per exemple, o de fer més esport, sinó que hi ha molts factors. Llavors, bueno, us hem deixat aquesta eina perquè volíem que tinguéssiu algo pràctic i que poguéssiu utilitzar la consulta. I res, fins aquí la meva part. Ara, bueno, si cas, al final fem les preguntes i ara pues, la Joana i la Carla que facin la seva. Gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Bé, bueno, doncs, com us ha presentat ja la Raquel, jo soc la Joana Vinyes, soc la psicòloga Rebec de Serós i el Carràs i començaré jo la presentació de la nostra part i doncs, continuarà la meva companya, la Carla Castellà, que és la Rebec, la psicòloga Rebec de Guissona.
Raquel, si em pots passar. Vale. Aquí hem ficat una mica de resum de lo que parlarem a nostre tros de presentació. Vale? Al final són pautes per vosaltres també hi ha els consells que poguéssiu donar des de consulta a les famílies i per també respondre els possibles dubtes que us puguem presentar. Vale? Llavors, passa, Raquel. Vale. El primer punt, el pare i la mare com a model. Llavors, totes les persones aprenem per l'observació i la imitació. Vale? Els nens encara més. Al final, el tema de l'observació és la forma més primària d'aprenentatge i és la que utilitzen més els nens per aprendre. Vale? Raquel? De fet, hi ha un sistema, un circuit especial de neurones. No s'escolta? Que no m'escolteu bé, eh? Jo et sento, eh? Sí? Jo també. Jo et sento sí? Bé. Vale. Pues continuo. Vale, llavors, hi ha un circuit de neurones especialitzat, no? Que se tracta de les neurones mirall o espill, que de fet ja s'encarreguen d'aquest procés d'aprenentatge a través de la imitació. Vale? I això ens fa pensar de la importància que té aprendre imitant. No? Si ja el sistema cerebral ja té un circuit, unes neurones especialitzades per a això, és que és una forma d'aprenentatge, un procés d'aprenentatge molt important, i sobretot a la infància. Llavors, Raquel? Ens trobem amb un pare o una mare que tenim un cervell infantil que té molta plasticitat, no? Té molta capacitat per aprendre coses noves. Pel nen i nena, el seu pare o mare és el seu referent, no? Fins que no comencen a generar el pensament crític, no? A partir dels 2, 3 anys, 4, el que diu el seu pare o mare o el que fa el seu pare o mare és la veritat absoluta, diguéssim. I després també el que veuen a casa o el que veuen a les dinàmiques familiars serà la seva barra de medir pel seu entorn. O sigui, a partir de lo que veuen a casa seva, trobaran més o menys normal el que passa al seu entorn exterior. Llavors, en el tema de l'alimentació, el que hem de procurar és que el que nosaltres intentem imposar, entre comilletes, com a pares i mares, vagi en consonància amb el que nosaltres mostrem com a pares i mares. Ja és una mica el que diu la Raquel, no? Si nosaltres estem dient al nostre fill o filla que ha de menjar verdura i tal, i a nosaltres no ens ho està veient fer, doncs, pues, clar, n'hi ha aquest xou, no? Si tu com a pare o mare no ho estàs fent, perquè jo com a fill ho he de fer, no? Llavors, hem de procurar que el que nosaltres volguéssim transmetre als nostres fills vagi en consonància amb el que nosaltres fem, vale? I aquí he ficat una frase d'un llibre que em va agradar molt, que al final ser pare o mare és com una oportunitat a ser la millor versió de tu, no? Has de mostrar el millor que pugues i ser el millor exemple que pugues per transmetre això als teus fills. Raquel? El segon punt, els límits, molt important. Al final els límits no només serveixen per dotar el nen d'unes pautes de convivència i desenvolupament adequat, sinó que també serveix com a pares i mares, perquè com a pares i mares tinguéssim els nostres moments. No? Al final, si no fiquem uns límits adequats, pot ser que els nens ens sobreagafen. No? Llavors, no només és per un correcte desenvolupament del nen, sinó perquè els pares tampoc no es vegin sobrecarregats. Vale? I sobretot per evitar les connexions entre neurones que poden, al final, no afavorir el correcte desenvolupament intel·lectual, emocional i social del nen. Ara veiem un exemple molt fàcil, quan fica de 5 dibuixets. Per exemple, un nen, no? No vull menjar el plat de verdura i tiro el plat de verdura... Perdó. No vull menjar el plat de verdura i tiro el plat de verdura al terra, no? Si al final, en aquell moment, nosaltres no fiquem un límit, el nen acabarà associant que el moment que no es vulgui menjar un plat de verdura, el tirarà al terra, no? I sempre que no es vulgui menjar la verdura, l'acabaré tirant pel terra. Llavors, contra més es repeteixi aquesta acció i aquesta associació, més se quedarà impregnat en la ment del nen. Vale? Llavors, molt important que en el moment que observéssim una conducta que és la inapropiada, la incorrecta, fiquéssim aquest límit. Raquel? Vale. Com ficar límits i de forma adequada? Primer de tot, no esperar. Abans que, quan nosaltres hem d'anticipar una mica, abans que veguéssim que el nen està a punt de fer una conducta que no serà tot apropiada, ficar el límit. I si ja l'ha fet, ficar-lo la primera vegada si pot ser. Vale? Perquè és el que hem dit, tornem una mica al que hem dit a l'altre diapositiva. Al final, contra més vegades repeteix aquella conducta, aquella associació al nen, pitjor i més impregnada se quedarà. En totes les situacions, vale? Per no crear una ambivalència a nivell mental del nen. De dir, és que uns dies m'ho permet la mare, el pare m'ho permet, i altres dies no. No. Si nosaltres fiquem un límit, fiquem un límit sempre. I si alguna vegada hem de fer alguna excepció, explicar-li al nen per què estem fent l'excepció, perquè ho entengo. Vale? Evitar incoherències, sobretot. Una de les causes més grans de la desobediència
són les discrepàncies entre els pares. ¿Vale? Això també passa, ho comparo molt amb tema de política amb adults. No? Nosaltres quan veiem un partit polític que entre ells es barallen, nosaltres tenim tendència, no, pues, a passar més d'aquest partit polític, per exemple. No? Pues, a més, ens passa el mateix. Com veiem el pare i el mare que no s'aclaren, el nen dirà, pues, tiro cap al meu camí. No? Llavors, important evitar pactar entre els pares, pues, el mateix límit, ¿vale? Per això, perquè, no, perquè el nen no veu que el pare li diu una cosa i la mare li diu una altra. ¿Vale? Nervis i crits no liats. Clar, al moment que nosaltres ens fiquem nerviosos, el nen ho detecta i es bloqueja. I tot, a partir d'allà, en aquell moment, tot el que li demanarem al nen, és possible que no el faci cas, primer, perquè potser no el vol fer cas, que també podria ser, i segon, perquè és incapaç d'escoltar. Al moment que detecta cert nerviosisme i sobretot crits, el sistema cerebral encarregat de processar la informació que li estem dient al nen, en aquell cas se bloqueja. ¿Vale? Així hem d'evitar alterar-nos. I després utilitzar l'efecte l'humor. No? Al final, als adults també ens passa. No? Quan alguna persona ens diu alguna cosa que trobem malament de nosaltres i ens ho diu amb un toc d'humor o amb un toc d'afecte, ens ho prenem de forma diferent. No? Pues amb els nens, millor. No? Si acompanyem la norma o el que li estem dient en alguna abraçada, un toc d'afecte, doncs... Pues... Un de negre, sisplau, vale, el que faci servir pel mòbil... No, no sé Raquel, pots passar a la diapositiva, si vols. Vale, el tema dels reforçaments. Un altre sisplau. Un micro encès, sisplau, que el podeu apagar. Vale. Llavors, el tema de reforçaments. Què passa quan estem reforçant una conducta amb un nen? Fàcil, aquí amb una esquemeta ho hem volgut plasmar d'aquesta manera. El nen fa la conducta, nosaltres li proporcionem el reforçament, en el seu cervell augmenta la dopamina, que com ja sabem és aquest component cerebral que ens produeix aquella sensació de benestar i plaer. I aquesta mateixa sensació de satisfacció fa que el nen vulgui repetir aquella mateixa conducta en un futur. Perquè, clar, vol tornar a experimentar aquesta sensació. ¿Vale? I a mesura que se vagi provocant aquest cicle diverses vegades, es pot aconseguir un nou hàbit. ¿Vale? Llavors, podem utilitzar el reforçament per implantar nous hàbits alimentaris en els fills i els filles. ¿Vale? Però la qüestió està de com és aquest reforçament, perquè no tot s'hi val i pot haver de reforçaments que poden resultar contraproduents. ¿Vale? A la següent diapositiva em fica també de exemples de reforçaments que servirien, no? Que serien positius, i en roig reforçaments que en aquest cas serien erronis i contraproduents. ¿Vale? Anem directament als que estan marcats en vermell. Regalar joguines o altres premis materials, no? Ja veurem també per què, més endavant. Indicar que ho ha fet bé però que ho pot fer millor, tampoc no. Si felicitem el nen, el felicitem i punt, sense mitges tintes, no? Perquè al final el nen dirà, bueno, sí, m'ha felicitat, però a mitges tintes. No? Ah, això, t'has acabat el pap de verdura, Marc, molt bé. Ja veia que s'ha escoltat. Però és que el dia anterior no ho havies fet. A veure si a partir d'ara ho fas com avui. Ja estem una mica de patrots, no? Ha pujat un grau. O sigui, hem de cuidar molt el llenguatge. Mercè Segura, tens el micro obert, tanca. Hem de parar molt de compte amb el llenguatge verbal que utilitzem. ¿Vale? I sobretot, quan encara ho hem remarcat més en roig, és que com a reforçament mai podem utilitzar el menjar. ¿Vale? I especialment, evidentment, aquells menjars que són els en sucres i en grasses. ¿Vale? Per què? Raquel, si ho fiques... Al final, el circuit aquest que hem vist i l'augment aquest de dopamina que provoquen els reforçaments, que hem vist anteriorment, en el cas del sucre, aquest xute de dopamina, diguéssim, encara és molt més elevat, ¿vale? Sobretot en infants. Llavors, clar, és molt més elevat que altres aliments o altres reforçaments que poguessin donar al nen. Al final, clar, tindrà un xute de dopamina que en altres aliments o en altres reforçaments no podrà aconseguir i això generarà una dependència, no? I al final també el que estem ensenyant al nen és que per sentir-se millor, no, pot recórrer al menjar. I això provoca que el dia de demà, sí, quan se sento més malestar emocional o se sento més malament, tinc tendència a recórrer en aquests aliments més dolços, més ensucrats i amb més percentatge de greix. ¿Vale? Llavors, tema de menjar com a reforçament, mai. I el que hem dit abans també una mica dels reforçaments materials. Per què no? Perquè al final s'ha vist que els reforçaments, hi ha estudis que demostren que els reforçaments emocionals donen més dopamina, la dopamina que hem vist anteriorment, donen més dopamina que els reforçaments materials.
¿vale? Llavors, i conseqüentment, evidentment, pues, són més efectius. I, a més, el moment que nosaltres estem donant reforçament material al nen perquè ha fet una conducta bé, hem de pensar en quin valor li estem transmetent en aquell moment al nen, no? Ha fet aquesta cosa bé i te compro aquesta joguina. Clar, què li estem transmetent al nen? No? El dia de demà no es trobarà això. El dia de demà no es trobarà que cada vegada que faci alguna cosa bé rebrà una recompensa material, no? Llavors, també hem de parlar una mica de compte amb aquests aspectes. Raquel? Vale, crec que ara ja dono pas a la meva companya Carla. Sí, vale, jo parlaré una miqueta del tema de la gestió dels conflictes i el tema dels càstigs a casa també. Vale? Sobretot crec que els pares han de tenir clar que de vegades no venen molt ofuscats a consulta i així amb el tema dels conflictes, i crec que han d'entendre que els conflictes formen part de la vida diària perquè al final tenim relació amb la gent en general, no només els nens. No? Llavors, de vegades es té la tendència d'evitar els conflictes o de relacionar els conflictes amb les discussions, no? Perquè tendeixen a tenir com un caire més negatiu, i de vegades els pares el que fan és evitar-ho o utilitzar estratègies que potser no en resulten del tot aptes en relació als nens o eficaces. No? En el cas de l'alimentació, que és el que farem avui, els àpats també formen part dels conflictes diaris i potser en relació als nens és com els conflictes que més es poden trobar a casa, o perquè arriben a casa i hi ha verdura i no els agrada, o perquè s'esperaven que hi hagués una altra cosa, no? I crec que és un moment sensible a nivell també de conflicte a casa, no? Llavors, als pares, si els ensenyem sempre les estratègies adaptatives dels conflictes, que no és l'evitació, no? Crec que a l'hora de fer front amb això també els resultarà més profitós, vale? Pots passar, Raquel? Perfecte. Vale. Com podem resoldre un conflicte, en aquest cas a taula, però es podria extrapolar diferents tipus de conflictes amb els infants, no? Sobretot el tema de provocacions, marranades, crits, no? Com aquesta desinhibició de l'infant, el que fa és que si ell a través d'això acaba aconseguint, no? Que tots ho sabem, acaba aconseguint el que vol, o perquè no tenim paciència, perquè hem tingut un mal dia i tampoc estem per aguantar certes coses i diem, mira, que li deixo fer això i jo ja estic més tranquil, no? Al final, el nostre dia a dia també, i el dels pares, és un estrès constant i de vegades volem arribar a tot arreu i no podem, no? Però sobretot aquestes coses, evitar-les bastant, no? Dir-li als pares i a les mares de dir, sobretot, en aquest cas, no feu cas a les provocacions, a les marranades, als crits, no? Perquè és un circuit que si ells saben que al final ho aconseguiran, no? És com una mica el que ha explicat la Joana del plat a terra, no? Si ells saben que al final ho aconseguiran, serà la seva estratègia, no només amb els pares, sinó a l'escola, amb els amics, no? A altres àmbits, vale? El tema de les indicacions, de vegades ens trobem que els pares van canviant l'ordre que se'ls dona als nens, no? A mesura de quan disminueix la paciència, no? Les ordres també van canviant, i el nostre to de veu també augmenta. Llavors, sobretot, dir-los-hi que sempre han de repetir la mateixa indicació, el to de veu ha de ser sempre el mateix, intentar, no? I una cosa que a mi m'agrada molt dir, que de vegades els pares, sense voler, no? També ho fan, és que el nen sigui coneixedor d'allò. Potser el nen no ho sap i jo li estic otorgant com una responsabilitat que ell tampoc és conscient de que ha de fer, no? Llavors, per això potser entra el conflicte, perquè no ho entén, no entén per què ell ha de fer allò, no? Per què s'ha de menjar això. I, en canvi, el fet de que ell sigui coneixedor de tot això, li recordem les conseqüències, que conseqüències no és igual a càstig, després també ho explicarem, al final també els ajudarà, no? Sobretot, l'educació positiva de aquesta psicologia més positiva és no emprar molt el terme no emprar molt com la prohibició, sinó anar més encarats a la conducta que desitgem que faci el nen, no a la conducta que desitgem que no faci, no? Per exemple, no mengis al sofà, podria ser, no? una indicació, en lloc de dir no mengis al sofà, pots dir-li, ostres, seria millor que mengéssim a la taula, no? Que és com l'educació en positiu aquesta, vale? Sobretot també que les frases dels pares o aquestes petites normes o responsabilitats que fiquen a casa vagin adequades amb l'edat del nen, perquè a vegades ens trobem nens petits que els pares s'enfaden o tenen molts conflictes, però quan tu et pares a parlar amb el pare
de per què es realitzen aquests conflictes, et dones compte que potser el nen no ha d'estar fent allò que fa o allò que se li exigeix que faci, no? Llavors això també és important. Vale. Per altra banda, amb el tema del menú setmanal, que de vegades, la majoria de vegades forma part dels conflictes diaris, és l'elaboració conjunta, no? De vegades als pares i mares els hi proposem també el fet de que sigui com un joc l'elaboració del menú setmanal, que sigui, ens assentem tots a taula, ja sigui el pare, la mare, els germans o qui sigui, però elaborem-lo conjuntament, no? Que el nen també sigui compartícip de totes aquestes estratègies que la Raquel ens ha donat per pares, però que el nen també ho sàpigui i que ell sàpigui que ha de ficar, pues, una verdura, una proteïna, no? Un hidrat de carboni, i llavors que ell sigui com el que escolleix, entre cometes, seria com una falsa llibertat en l'elaboració del menú setmanal. I passa de ser, al final, com aquesta obligació a ser més una rutina o un joc, que de vegades funciona molt bé, sobretot, vosaltres ja ho sabeu, treballar amb els nens a través dels jocs, encara que ells es pensin que sigui un joc, però realment estem nosaltres treballant amb alguna cosa rere fons, no? Ja sigui amb el menú setmanal o amb el tema de les conductes desitjades a casa, no? És algo que ens funciona bastant bé. Vale, Raquel, perfecte. Les alternatives als càstigs. Vale. De vegades, la gestió de conflictes, sigui pel que sigui, acaba sent un càstig, que seria com la mala gestió d'aquest conflicte, no? Sabem que els càstigs al final no són positius pel nen, no són del tot eficaços per diferents coses, no? La primera manera és perquè li estem ensenyant al nen a relacionar-se a través del càstig i és algo que, com ha dit la Joana, veurà a casa però farà efecte mirall amb altres coses, no? També al nen li genera un malestar emocional, un càstig, que és una cosa negativa, és una cosa que tampoc el fa estar bé, no? I la tercera opció, la més important, és que a través del càstig tampoc desapareix la conducta no desitjada, sinó potser torna a aparèixer i tornem a fer el càstig, no? Sinó seria com una mica intentar com seguir un camí, no? A través del càstig. Al final, moltes vegades també el tema del càstig pot comportar etiquetes pel nen, no? Que sé, ets un desordenat. Doncs això és una etiqueta que el nen pot portar sobre, fet que potser ell no és un desordenat, però com que ell ja té aquesta etiqueta a sobre, actua com a tal, no? A mi m'agrada sempre explicar als grups que fem amb pares i així, de dir, ostres, vigilem amb les etiquetes, perquè de vegades, no? El nen no és un desordenat, l'habitació està desordenada, no? Que seria també com aquest canvi a nivell d'educar una mica en positiu, ¿vale? Perquè aquestes verbalitzacions al llarg del temps també s'han demostrat que afecten al final a la conducta de la persona. Segur que molts de nosaltres ens en recordem de que quan érem petits teníem, no, l'etiqueta de X i a partir, o sigui, a dia d'avui potser no som desordenats, però a casa nostra encara ens recorden com els desordenats de casa, no? Llavors això hem també d'intentar evitar-ho. Vale. Amb el tema dels càstigs tenim diferents alternatives positives o recomanables a l'hora de fer-hi front. Ajudar a aconseguir el nen les coses. Jo crec que això és molt important, no? Si veiem que el nen no arriba a aconseguir el que vol, nosaltres li podem donar un reforç i el podem ajudar a adquirir aquella conducta, no? Aquí, per exemple, teniu alguns exemples. Pues, ficar-nos al seu costat, tallar-li el menjar més petit, no? Ajudar-lo una mica perquè a través d'aquest efecte mirall que ens ha explicat la Joana, ell també sigui capaç d'establir aquests hàbits, no? Amb el tema de les conseqüències, també va bé establir conseqüències que no càstigs, ¿vale? Que seria diferent. Establir conseqüències amb el nen, no? Si, per exemple, el nen veiem que és un nen que està, de vegades hi ha pares que diuen, no? Ostres, és que a l'hora del berenar el nen està molta estona berenant, acabem o berenant malament perquè s'ho menja més ràpid o no berenant i mira, ens n'anem sense berenar i ja està, no? Pues parlar amb el nen, establir un horari i dir, mira, doncs de 5:30 a 6:30 és l'hora de berenar. Si no ens ho acabem amb aquesta hora de berenar, doncs ja està, ho treurem, no? És com una mica establir conseqüències pactades, sobretot amb l'infant, per establir com aquest falsa llibertat que li podem donar, que ell ho viurà com a llibertat i després ens servirà molt, molt més a l'hora de parlar amb ell. ¿Vale? Centrar-nos en el positiu. De vegades tenim tendència, ja dic, ja sigui pel temps, per l'estrès o pel que sigui, de centrar-nos molt en lo negatiu.
en general. Llavors, quan volem aquella conducta que sigui desitjada, sobretot a l'hora de centrar-nos en el positiu, serà molt millor que no pas dir les coses en negatiu. Aquí també teniu algun exemple. Per exemple, si el Pau no es menja la verdura, no anirà al parc, no? Pues canviar-ho, de dir, ostres, pues els nens que... Els nens, tots aquests nens que veus al parc és perquè han berenat, no? Llavors el nen diu, ostres, pues si bereno, potser aniré al parc, no? Al final és com fer com aquest petit canvi, que sé que costa, però bueno, que de vegades, a mesura de treballar amb els pares, si ells també són conscients, està demostrat que funciona bé, vale? Reparar les accions seria no castigar el nen, no? Aquí es veu molt bé amb l'exemple, imagina't que estan esmorzant i el nen tomba el pas de llet, no? En lloc de dir, ostres, què has fet, no sé què, i començar a que hi hagi aquest conflicte a casa mal gestionat, pues, li donem al nen un trap, li diem, vinga, va, pues ara has de recollir tota la llet que t'ha caigut a la taula, no? Com que els pares s'impliquin també amb el reparar les accions, perquè potser el pròxim dia que el nen ho faci, ja anirà ell sol a buscar el drap, no? I ho farà, vull dir que de vegades aquestes alternatives també en positiu són bones. Vale. El perill psicològic de les dietes. La Raquel ens ha fet bastant 5 cèntims d'això i crec que és real. Potser ara no tant, però abans sí que es tenia més tendència al tema de les dietes, no? Potser ara s'opta més per l'estil de vida saludable, que és el que hem de fer, no? Però amb el tema de les dietes a nivell psicològic és complicat, ¿vale? Perquè, com ha dit la Raquel, les dietes no recomanen tampoc ni als adults, no? Per tant, tampoc als infants, perquè es produeix com un cicle a nivell d'ansietat i de malestar emocional que produeix al final unes conseqüències físiques, psíquiques, psicològiques, de tot, i al final també amb aquest sistema celebrat estan relacionats amb la gana i la sacietat, no? A part d'això, sobretot, la vida social del nen es veu afectada. Per què? Pues perquè som éssers socials i al final a través de la socialització nosaltres també ens relacionem, vale? I els infants també. Hi ha festes d'aniversari, que normalment els aliments que hi ha no són del tot adequats, no? Però bueno, és una vegada, tampoc passa res, no? Si tenim un nen com amb molta dieta, imagineu-vos, va a una festa de cumpleaños i estic pensant que jo no puc menjar això perquè... Jo què sé, la setmana que ve em vaig al cap i em pesaran i llavors ja tindré una bronca perquè em renyaran. I és com aquest cercle que al final tampoc és positiu, ¿vale? Perquè ell també es desplaça. El tema d'augmentar el desig envers els aliments és normal i crec que al final el tema de restricció alimentària va molt relacionat amb el tema dels adults també, no? Si jo sé que aquell aliment el tinc restringit, doncs el meu cervell de manera inconscient li otorga un valor amb aquell aliment i només vol aquell aliment, no? I al final és com que no estaré a nivell de sacietat, no estaré del tot ple fins que el meu cervell no aconsegueixi, no? Aquell aliment. Això amb tema d'infants i amb tema d'adults. Crec, per això crec que no és bo, com ha dit la Raquel, la restricció de certs aliments, vale? Per què? Pues perquè un bon hàbit no és evitar, no és l'evitació, no? Al final, la prohibició d'aliments és una cosa evitativa que no és positiva tampoc per l'infant perquè tampoc apren a conviure, no? Tampoc que sap gestionar a nivell de malestar o d'ansietat emocional de si tinc aquell aliment allà he de saber racionar-me'l, he de saber també controlar-me. Llavors adquireixes una falsa sensació de control que no ho és, no? Perquè al final jo me l'estic restringint, per tant no estic controlant, vale? I el tema del malestar emocional innecessari. Per què? Perquè, Raquel, si passa, sisplau, aquí es veu una miqueta més el circuit aquest del que estic parlant. Tots aquests factors que hem comentat anteriorment, la prohibició, no? Tot això al final el que fa és, si jo prohibeixo aliments, com podeu veure, el nostre cervell els trencarà, o sigui, trencarà la prohibició d'aliments i l'acabarem menjant tard o d'hora, no? Perquè la restricció total d'un aliment, a no ser que tinguis una al·lèrgia o alguna cosa, és bastant inevitable, ¿vale? Quan jo trenco aquesta prohibició, a mi em genera malestar, culpa, no? Si us fiqueu vosaltres com a exemple d'adults, passa el mateix. Llavors, estic com realitzant una prohibició més forta perquè no em torni a passar, la torno a trencar, no? I és com el cercle viciós d'aquesta falsa sensació de control que us he explicat, ¿vale? Pots passar, Raquel? Vale. Aquest tip per famílies crec que pot estar guai si els pediatres i així, quan feu en plan la introducció dels aliments als nens, ja sigui per edat o pel que sigui,
que al final crec que una de les dificultats que pot generar més conflicte també és aquesta, no? La introducció dels aliments al dia a dia. Llavors, aquí tenim una sèrie de tips que us poden ajudar, que crec que molts també els utilitzeu, no? Perquè són bastant de sentit comú, que seria, doncs, intentem utilitzar, introduir els aliments de forma progressiva, no? Poquet a poquet. Si estem introduint, jo què sé, el plàtan, doncs fins que el plàtan no estigui introduït, no introdueixo el bròquil, no? Intentar que el nen només tingui un aliment introduït, vale? Després, com a primer plat, per què? Perquè si jo li dic al nen que introdueixo l'aliment com a últim, no? Perquè ha acabat de dinar, li dic, vinga, va, prova això. El nen ja estarà tip, llavors si no li agrada, doncs tampoc s'ho menjarà, no? Deixar llegir el nen, és a dir, si és un nen, per exemple, que ens trobem a molts grups d'obesitat, doncs que el tema de la fruita tampoc els hi agrada molt, no? Pues deixar-lo triar entre fruites, al final ell està tenint aquesta percepció de falsa llibertat, però està llegint el que nosaltres volem, que és la fruita, no? Com això crec que els hi agrada bastant. O combinar els aliments, no? De vegades a grups ens hem trobat que diuen, ostres, les llegums no els hi agraden. Vale, pues intenteu amb hamburgueses de llegums o amb amanida freda de llegums, que no siguin les llegums de tota la vida, no? Intentar buscar diferents alternatives. El nen, jo crec que si té un paper actiu al procés d'introducció d'aliments, també serà molt més fàcil, no? Que sigui divertit o atractiu pel nen, que el nen s'involucri en la creació d'aquelles hamburgueses de llenties, no? Que si les ha fet ell, potser li resultaran més atractives, també. Vale? I explicar també el tema de per què hem de menjar aquell aliment. És a dir, estem menjant fruita, per què? Perquè la fruita té una sèrie de coses que ens aporten al nostre cos i que ens aniran bé, no? Perquè ell també ho vegi. Pots passar? Raquel? He passat, eh? Ah, és que ho he vist igual. Igual, però sí. És veritat. Vale, aquests tips me toquen a mi. Bueno, com ha dit la Carla, una mica són indicacions dels conflictes, no? Com ens podem trobar a l'hora d'introduir nous aliments, com ha explicat la Carla, sobretot en el moment dels àpats, no? I també indicacions que podeu donar als pares per afavorir aquest moment, no? Primer punt, pues, establir una rutina, no? De lògica, no? Al final intentar fer les menjades sempre a la mateixa hora, perquè tant a nivell físic com a nivell mental va bé establir aquest rellotge biològic, vale? Se poden fer excepcions per vacances i tal, però sempre intentar fer els àpats a la mateixa hora. Cuidar l'espai que ens envolta i estar en família. Són dues coses que van relacionades. Al final, també el que busquem és que el nen relaciona sentiments, sensacions positives en el moment dels àpats, no? Llavors, perquè evidentment, si relaciona el moment dels àpats amb sensacions positives, no? Se veurà més motivat a menjar, també, no? I ja està en aquell moment. Llavors, cuidar l'espai que ens envolta, doncs, intentar estar en una taula que capiguéssim tots, no? Evitar distraccions, que hi hagi bona il·luminació per veure el plat, en un lloc càlid, tranquil, vale? Que no generi tensió. I en el moment d'estar en família, doncs, també recomanem molt que els àpats siguin aquells moments que aprofitem per estar en família, no? I, doncs, evidentment, això és complicat perquè a vegades, doncs, els pares treballen, no? Però almenys establir un àpat al dia, tots junts i en aquell moment aprofitar, doncs, per parlar amb el nen, comentar coses, com t'ha anat el dia, vale? Promoure la participació del nen, que una mica ja ho ha anat explicant la meva companya Carla, no? Al final, si el nen se veu partícip d'aquell moment, no? I es veu important per aquell moment, se veurà més motivat, no? I llavors, doncs, li podem dir, doncs, mira, mos pots ajudar a parar la taula, no? O pots ajudar a portar aquest plat a la taula, no? Si el nen se sent important, estarà més motivat de cara a aquell moment, vale? Donar el temps necessari. Un àpat ha de durar entre 20 i 40 minuts, més o menys, vale? Menys no, perquè pot dificultar la digestió, tot el tema del trànsit intestinal i això, doncs, evidentment, causa malestar. I tampoc no més, perquè al final tampoc no volem que el nen visqui aquell moment com un moment pesat, no? I que es faci avorrit. Així que l'ideal són 20-40 minuts, més o menys, entre el primer plat, el segon plat, el postre. Sobretot, superimportant, i que crec que això ja és tema d'actualitat del dia, evitar dispositius electrònics a la taula, vale? El que fan els dispositius electrònics, el que sigui tele, tablet, mòbil, fan distraure el nen, no? El nen i els adults, ens fa distraure, no? I al final, primer, que si ens distraiem a l'hora de menjar, mengem més de pressa i tendim a menjar més, no? I el tema de la sacietat no apareix, no? Mengem més ràpid,
la societat no ens apareix i al final acabem menjant més del que podríem, no? Del que tolera el nostre cos. I després també venen doncs, els malestars associats. I a part que al moment de menjar necessitem estar atents al moment de menjar, no? Conscients del que estem menjant. I a part que, evidentment, si té la tele encesa o té la tableta encesa, el moment d'en família, el moment de reunir-nos i de parlar, doncs, també es veu més dificultats. I menjar saborim una mica el que he dit abans. No? Hem d'intentar menjar lentament, no? Perquè al final la societat ens ve de forma progressiva. Si mengem molt ràpid, no ens donem temps d'arribar a aquesta societat i el que he comentat abans, mengem més del que tenim de menjar. No? I als nens els hi passa el mateix. Llavors, un mini truc que podem donar a les famílies és que el nen me menja molt ràpid, no? Agafa la cullera i no pare. Pues un truc que podem donar a les famílies és que cada cullerada deixem la cullera, el tenedor, el que sigui, al plat. I quan acabem de... quan tenim ja la boca buida, tornar a agafar la cullera i tornar a agafar una altra cullerada, vale? És un mini truc que ens pot funcionar. Sobretot, no a les repeticions, no? I una mica va relacionat al següent punt de treure a la taula el necessari, no? A vegades, pues, fem una safata de macarrons, no? I traiem tota la safata damunt de la taula. Claro, si el nen, per exemple, que menja li agrada molt, te demanarà per repetir, no? I al final això se pot convertir en una dinàmica que al final és perjudicial, no? Perquè al final repetir un plat, bueno, un dia tampoc no passarà res, no? Però es converteix en una dinàmica, és un problema, no? Llavors, com ho podem evitar això? Pues només traient a la taula el necessari, el que anem a menjar, no? O sigui, si li toca aquell plat, posa aquell plat, no? I també passa amb altres aliments complementaris, com per exemple el pa, no? Que hi ha famílies que treuen tota la barra de pa a la taula, no? Doncs pues no, si només en aquell plat han d'acompanyar amb una llesca, doncs pues traiem també només una llesca. I després, evidentment, no, una mica relacionat amb tot el que hem anat dient, evitar els conflictes a taula. El que busquem és que el nen relacioni, com he dit abans, relacioni l'àpat, la menjada, amb moments positius. I evidentment, pues, si portem els conflictes a la taula, pues, causarà malestar emocional. Vale? I crec que ja està. Ara crec que vindrà el torn de preguntes. I no res, moltes gràcies per la vostra atenció.